Les germanes franciscanes de la Immaculada arribaren a Capçavet, un poblat de Kènia, a l'any 2000, amb l'objectiu de millorar les condicions de vida dels veïns d'esta zona. 11 anys de treballs dels que han sigut testics Maria Dolores Navarro i José Antonio Lozano, professors del Col·legi La Puríssima d'Alzira. Ells han estat els ponents convidats a la segona conferència organitzada per les mestresses tirius. Allí han relatat a les mestresses el seu testimoni a Capçavet, població que visitaren convidades per les germanes al passat estiu. Des de l'any 2000, les franciscanes de la Immaculada arribaren a Kènia i des d'entonces estem en contacte amb elles per a millorar un poquet la vida de la gent de Kènia. Ens van convidar la junta de les ames de casa d'ací d'Alzira. Estàvem un poquet sorpresos, però al mateix temps contents de poder contar-los el que ha sigut la nostra experiència allí aquest estiu. I res, simplement contar-los i sensibilitzar un poquet a la gent de lo que estan fent les germanes les franciscanes de la Immaculada allí en Kènia. Maria Dolores d'Alzira i José Antonio Lozano d'Alginet estigueren des del 30 de juny fins a octubre a Kènia, col·laborant amb les franciscanes en la missió humanitària que tenen allí. Els dos professors visitaren Capçavet, ciutat situada a la vall del Rift, on les germanes tenen dos cases. La primera és una guarderia per a xiquets de 3 a 5 anys i al mateix temps una casa de formació per a les aspirants que es volen unir a aquesta congregació. La segona, una maternitat. Sí, la primera vegada que anàrem va ser en l'estiu del 2007. Les condicions, les germanes encara estaven començant pràcticament en Capçavet, en Nairobi encara no n'hi havia res. Després de les eleccions de finals del 2007, de desembre del 2007, van hi haver uns greus enfrontaments tribals i va morir molta gent massacrada. Les germanes tingueren que començar un poc des de zero, però gràcies a Déu ha anat tot molt bé i enguany, des del 30 de juny, estarem allí fins a principis d'agost i hem pogut veure que, sobretot en Capçavet, ha millorat molt la situació i el gran projecte que és ara la casa d'acollida a Maninawema, en Nairobi, per a nosaltres va ser una gran sorpresa perquè els xiquets estan molt ben acollits per les franciscanes de la Immaculada. Els professors també van passar 4 dies a Nairobi, on les franciscanes van obrir un orferinat el passat octubre. En este centre, les germanes tenen acollits a 47 xiquetes i 9 xiquets, amb edats compreses entre els 8 i els 14 anys. N'hi havia uns xicotets projectes, que era una escola infantil en un poblet rural, en Capçavet, on tenen també una maternitat i una clínica mòbil, i des d'octubre del 2008 n'hi ha un gran projecte en la capital, en Nairobi, on hi ha una casa d'acollida. N'hi ha 58 xiquets que havien perdut els pares a causa d'uns enfrontaments tribals que havien hagut en el país, o també perquè molts pares havien faltat del SIDA. Entonces, les germanes acolliren 58 xiquets, en concret són 49 xiquetes i 9 xiquets, i és el gran projecte que n'hi ha ara, és un gran projecte que n'hi ha que mantindre i intentem des del col·le recaptar fons per a intentar-los ajudar. Es tracta del gran projecte d'estes germanes que ha estat sufragat, al igual que la resta, amb fons procedents de les diferents activitats solidàries que desenvolupen des del Col·legi Alzireny. En el col·legi fem esmorzars solidaris trimestralment. També n'hi ha, no sé, per part nostra, n'hi ha xerrades de cara als xiquets per a sensibilitzar-los de l'afortunats que som ací, en este primer món, i de les penúries que tenen que passar aquells xiquets. Els xiquets es comprometen a tindre un carnet solidari en el que paguen un euro mensualment, és voluntari, per supost, i així poden treure uns dinerets. També els divendres, durant l'hora del pati, els majors, a partir de l'ESO i batxiller, poden participar també en el que és un refresc solidari, poden comprar Coca-Coles o Fantes allí en el col·legi. I participem en coordinació en la falla de la plaça Major, fent un mercadillo solidari, un mercadet de coses, objectes de comerç just per a recaptar més diners. Gràcies a la llavor d'estes germanes, els veïns d'esta zona rural, una de les més pobres d'Àfrica, poden tenir una vida més digna. Tot amb la col·laboració que els arriba des de la província de València i, sobretot, amb molt de treball d'estes incansables germanes. Sí, per supost, les protagonistes són les franciscanes de la Immaculada, que estan des de l'any 2000 allí visquent i donant la seva vida per la gent de Kènia. El seu viatge a Capçavet ha estat per a ells una experiència molt enriquidora que no hem dubtat en compartir esta vegada amb les mestresses tirius d'Alzira.